van comunicar la paraula que vaig dir és que em sentia molt agraït i especialment orgullós que la institució provincial hagués pensat en nosaltres per a donar-nos una distinció per la nostra activitat cultural. Nosaltres vivim en els nostres espectacles de les nostres arrels, de les nostres arrels culturals, i aquestes no cal anar molt lluny, les tenim totes en la nostra província. La principal fortalesa del territori és la gent que viu en el territori. Tu pensa que estem en una terra que durant molts anys ha estat un nexe d'unió a través del mar Mediterrani, en altres cultures, en altra gent. Això ho pots veure perfectament en les nostres festes. Les nostres festes són festes de carrer. Per què? Perquè al carrer van tots junts. No n'hi ha rics, no n'hi ha pobles, no n'hi ha blancs, no n'hi ha negres, no n'hi ha cristians, no n'hi ha musulmans. Anem tots junts i anem com? A passar-ho bé, a conviure. Nosaltres som com som perquè som de Castelló, perquè som d'esta terra, perquè som valencians i som d'esta terra. Si no fórem d'ací, difícilment els espectacles que hem creat podien haver aparegut. No tenim que voler ser com a vegades sents la Califòrnia d'Europa, no. Nosaltres som com som i tenim que ser de veritat. I pensa que a partir d'ahir tot fluirà i tot anirà endavant. Tenim un ample futur com? Venint allò que som. No ens fa falta dir qualsevol altre adjectiu. Això som nosaltres, perteneixem a aquesta terra, aquesta és la nostra terra. Jo me sent orgullós de ser castellonenc, jo me sent orgullós de ser valencià, jo voldria que tots ens sentirem orgullosos de ser castellonencs i de ser valencians. I quina és la nostra aportació al món.